El patrimoni arquitectònic modernista de Tortosa és extens i fins ara una de les joies per polir de la ciutat. Finalment, la capital del Baix Ebre ha aconseguit adherir-se a la Ruta Europea del Modernisme després d'esperar durant 3 anys l'aprovació de l'Ajuntament de Barcelona. En aquesta associació hi ha 76 ciutats d'arreu del món, moltes catalanes, però també grans capitals com París o Buenos Aires, que treballen per promoure i protegir l'arquitectura del també anomenat Art Nouveau. I sobretot de fomentar els intercanvis entre els diversos moviments i ciutats que en aquest concepte més global d'Art Nouveau, que és com a nivell europeu on coneixem el Modern Style o altres noms que té el nostre modernisme, se vagin adquirint. És un pont de comunicació i d'intercanvi de bones pràctiques. La primera acció de l'Ajuntament ha estat editar un mapa que proposa 7 rutes pels diferents barris de Tortosa i del poble de Jesús. La més destacada, la que recorre el centre de la ciutat. Des de l'antic escorxador, matadero, que avui en dia és museu i oficina de turisme de la Generalitat, hi fa un recorregut tornant al mateix lloc i aquí hi ha, se poden visitar 90 punts. Això parla de la quantitat d'arquitectura modernista que tenim a la ciutat només en aquesta ruta. No podem renunciar, a part que hem dit que volem apostar per tota la ciutat renaixentista que fa anys que es fa, i de les tres cultures, per tot aquell patrimoni que té la ciutat i que pot oferir en una visita a qui mos vinguem a veure la ciutat, a visitar-la, a disfrutar-la. L'Ajuntament també preveu millorar la senyalització dels elements arquitectònics del museu. L'antic escorxador, obra de Pau Monguió, és un dels emblemes del modernisme tortosí, juntament amb edificis com la Casa Bau, la Casa Grego o el Mercat Municipal.